L'hoquei Bigues es jugarà a la permanència nacional catalana en la darrera jornada a la pista del Mollet. Els de Bernat Bosch van jugar a nit a un gran nivell davant un rival que lluita per l'ascens, el GIEC gironí. En un partit igualadíssim i on qualsevol dels dos es podria haver emportat la victòria, van ser els gironins els qui es van emportar els 3 punts. Un 1-2 encara més dolorós després que el Bigues tingués l'oportunitat d'aconseguir el gol de la victòria en una bona segona meitat. El partit ha sigut molt igualat des del principi i bueno, crec que una petita errada que hem tingut en atac, faltant molt poquet per acabar el partit, doncs s'ha convertit en un contraatac d'ells que l'han fet molt bé i bueno, han aprofitat per fer el gol. No? Imaginàvem que seria un partit de pocs gols i que estaria molt renyit i que els detalls decidirien la victòria o l'empat o la derrota, i en aquest cas ells han sabut aprofitar aquest error nostre i bueno. Quan encara no es portaven 10 minuts de la primera meitat, el GIEC es posava per davant amb aquesta rematada a boca de canó després del refús del porter. El Bigues havia començat fred i per contra els gironins havien aconseguit imprimir un ritme de joc elevat. A poc, però, i fruit del moviment a la banqueta, el conjunt de casa va començar a jugar millor i a 9 del descans, Xevi aprofita el xut de Gramunt per empatar. A partir d'aquí, el Bigues va ser millor i va aconseguir lligar en curt el rival. Crec que en condicions normals, com tu has dit, hagués acabat amb un empat. Hem acabat perdent, jo crec que de manera injusta, però això és una miqueta la tònica que ens ha passat durant tot l'any. Crec que llevat d'un partit en el qual sí que vam ser inferiors, aquí a casa amb el Tona, la resta de partits sempre hem estat allà lluitant i molt igualats amb els rivals. I per un equip que acaba de pujar a la categoria crec que és el que toca. A escassos minuts pel xiulet final i després d'una gran segona meitat dels de Bernat Bosch, el GIEC culminaria un contraatac per fer pujar el definitiu 1-2 a l'electrònic. Un resultat que, tot i els intents finals del conjunt de casa per empatar, ja no es mouria. Una derrota que obre una última jornada apassionant i on les opcions biguetanes de permanència passen per guanyar i esperar el que facin els seus rivals. Hem de confiar que el Tordera aquesta setmana no guanyi, té un partit a fora de casa. Confiem que no guanyi. Llavors l'última jornada serà decisiva per evitar la tercera plaça per la cua. Estem pendents dels 3 punts de Caldes, si tornen o no tornen. Llavors hem de mirar què fan Igualada i Congrés, que en aquests moments tenen 36 punts, 2 més que nosaltres. Aviam què fan aquests 2 últims partits que els hi queden. Tot i la derrota, l'equip surt reforçat d'aquest partit, pel joc i l'entitat del rival, però també pel suport de la seva afició, que no va defallir i que continua creient en la salvació.